Ui, que és 27 de desembre, toca parlar perquè ja ve l'home dels nassos. L'home dels nassos té un dia, no és sant, però té un dia. No és sant home dels nassos, és l'home dels nassos i prou, i és el 31 de desembre. L'home dels nassos té tants nassos com dies l'any. Té tants nassos com dies l'any. Per tant, personatge que té una pinya de nassos en la cara, està tot l'any amagat, tot l'any amagat. I només ix el 31 de desembre. I diu que eixe dia fa tota la feina d'un any, la fa en un dia, es multiplica, és capaç de caminar en diverses direccions tan ràpid que sembla que ell a soles en siguen molts. Apareix així, apareix allà, pot pujar en l'autobús de les 10 i arriba a les 9, al destí. És impressionant. Diuen que qui no treballa en tot l'any, treballa el dia de cap d'any, llavors ell no, és el dia últim de l'any, el 31. Bé, el 31 de desembre s'ha d'enviar els xiquets a buscar l'home dels nassos. És molt difícil de veure l'home dels nassos. Les persones que més sort han tingut l'han vist així apenes passar, i això és una cosa que els ha quedat per a tota la vida, l'home dels nassos. Però cada vegada és més difícil, en compte de veure l'home dels nassos, veure un xiquet buscant l'home dels nassos. Ja sabeu, al segle XX hi ha hagut la gran batalla entre els xiquets i els cotxes. Els cotxes es fa més xiquets i els xiquets s'han retirat del carrer. És una guerra que ningú ha historiat, però que caldria documentar. Per tant, fem una crida, hem de recuperar, ni que sigui un dia, els carrers dels pobles i ciutats, que paren els cotxes i que els xiquets puguen eixir a veure si troben l'home dels nassos. Jo he trobat un poema, això està molt millor explicat que no en aquesta improvisació, en un poema que he trobat sobre l'home dels nassos, i vos el llegiré, és un poema, en 3 minuts està llegit. És una crida perquè promoveu aquesta ocupació infantil dels carrers el 31 de desembre. Diu, també enguany, com cada any, mes de desembre, no de novembre, m'ha dit algú que el 31 punt de migdia, quan és el dia últim de l'any, un home estrany potser vindrà o passarà. És un nassut reconegut, que té tants nassos, llargs i grandassos, com dies l'any. Amb gran afany, aneu xiquets, petits, grandets, tots a la plaça, ui, per si passa. L'home dels nassos que els té a cabassos. No t'ho creuries, nassos com dies resten en l'any. No és cap engany. Un home net que du barret, abric, maleta, l'esquena dreta, bastó en mà. No passarà, o pot ser sí, m'han dit a mi. Ni homenot, que no és grandot, no és el seu cas, ni homenàs, no per gran cos ni per nas gros. És homenet, d'abric, barret, bastó, maleta, un poc velleta, i enmig la cara, la cosa rara, que és un gran cas. Té tant de nas, però és que tant, que és un espant, i no es creuria un nas per dia que a l'any li resta. Ningú li'n presta perquè en té massa. Diu que dia que passa li cau un nas. No cal dir més. Au, xiquet, vés, baixa al carrer, tu el primer. Feu corregudes per avingudes, places, cantons, estacions, de trens, de bus, públic confús, bars, carrerons, solars, racons, fugint, passant en un instant, veureu, pot ser, si sou capaços, l'home dels nassos. El trobareu, l'enxampareu, l'home dels nassos, si sou audaços.